Ai, no us encanta la humitat de Barcelona? Tornar de viatge i notar aquesta escalfor humida que t'abraça com si et donés la benvinguda? Una altra cosa que també m'agrada molt és rentar els plats. Tenir-ho tot desordenat i arribar a tu i netejar-ho tot, deixar-ho tot ordenat, tot net i polit, és tan gratificant. No us passa? No. Val, ja m'he adonat que potser sóc una miqueta rara. Hola, em dic Gemma Garcia i, a part de ser rara, sóc estudiant de doctorat a l'IDIBELL. Jo el que faig és estudiar el càncer. I em direu... A veure, Gemma, que estudiar el càncer no té res d'estrany. Hi ha molta gent que estudia el càncer. Aquesta història ja ens la sabem. Una cèl·lula que comença a dividir-se i a dividir-se i a dividir-se de forma descontrolada fins a formar un tumor. Així de simple. Val, és que estudiar el càncer és molt més que això. Per començar, el càncer no és una única malaltia, sinó un conjunt de malalties. De fet, només tenint en compte en quina part del cos s'origina el càncer, ja parlem de diferents tipus de càncer. És que a mi les coses simples no m'agraden. A mi el que realment m'agrada és complicar-me la vida. Sí, no sé, és un hobby raro que tinc. I un altre hobby una mica estrany que tinc és fer fotos. I em direu, a veure, Gemma, fer fotos no té res d'estrany. Hi ha moltíssima gent que fa fotos. Si no, mireu Instagram. Val, però és que el que a mi m'agrada és fer fotos del que veig a través del microscopi. I és que jo passo moltes hores mirant pel microscopi, perquè estudio els patrons histològics que apareixen en les metàstasis hepàtiques de càncer de colon. Espereu, no marxeu, que ara us ho explico. Per entendre de què va la meva tesi, només heu de saber dues coses. One. Que les metàstasis es donen quan les cèl·lules canceroses que apareixen en un òrgan viatgen per la sang o els vasos limfàtics cap a un altre òrgan i creixen allà. En el meu cas, estudio les cèl·lules que s'originen al colon i viatgen fins al fetge. Two. Que la histologia estudia els teixits a nivell microscòpic. I jo el que estudio són els fetges de pacients que, malauradament, tenen metàstasi hepàtica. Doncs estava l'altre dia mirant les meves llesquetes de fetge al microscopi i no me'n vaig poder estar de fer una foto amb el mòbil mateix. I us la vaig ensenyar. Esteu preparats? Per començar, el que veiem és el microscopi. Això seria el peu i això d'aquí no és la bola del món, sinó que és un dels binocles pels quals mirem. Però la part interessant està en el que veiem dins. Aquesta part d'aquí són les cèl·lules pròpies del fetge. Aquests cercles d'aquí són les cèl·lules tumorals. I si ens fixem bé, veiem que en aquesta zona les cèl·lules tumorals toquen el fetge, mentre que en aquesta zona d'aquí estan separades per una barrera. I fins aquí la foto. I per què serveixen aquests patrons? Quina importància tenen aquestes dues estructures? Quan s'opera a un pacient per treure-li el tumor, aquells pacients que tenen el tumor envoltat d'una barrera tenen molt millor pronòstic que els que no. Són les cèl·lules tumorals les que decideixen quin patró apareix? O són les cèl·lules del fetge les que prenen aquesta decisió? Què és el que està passant en un patró respecte a l'altre? Totes aquestes coses són les que volem descobrir amb la nostra investigació al laboratori, per poder saber, al final, quin és el millor tractament per a cada pacient. Això seria tot. I vosaltres, quins hobbies raros teniu?